Malgrat de Mar impulsa el projecte de rehabilitació d'un centre de salut a la població de Yorobawol, a Gàmbia. Es treballa per millorar les condicions del centre. Aquest ha estat un dels motius principals de la visita de l'ambaixador de Gàmbia a l'estat espanyol. Keba Turay ha explicat que el projecte està aturat temporalment degut a problemes burocràtics. Yeah, some work has already been done, according to my understanding. I also understand that at the moment the project is temporarily suspended because there are some administrative issues to solve. And I am discussing with the Malgrat authorities and the Immigration Association on that. Durant la visita, l'ambaixador ha rebut una quarantena de membres de la comunitat canviana de Malgrat de Mar i altres vinguts de municipis veïns. A tots ells se'ls ha explicat en quin punt es troba actualment el projecte de rehabilitació d'aquest centre de salut. En el seu discurs protocolari, l'ambaixador ha manifestat la necessitat de seguir enfortint les relacions entre les dues comunitats, la catalana i la gambiana. Ha destacat que la integració és pràcticament un fet consumat, però que cal seguir treballant-hi. Actualment, a Malgrat de Mar hi ha un total de 225 gambians censats.